En la vida, no tot és anar més lluny, més alt, més ràpid. Es tracta de gaudir la vida i el que ens envolta. Us convidem a posar-nos les sabatilles de la ràdio per gaudir i envoltar-nos de la natura. Un passeig per la natura. Bé, nois, no es veu encara, però el rellotge marca que són les 5:30. Ho acabo de veure, oh, no res. José Luis, per favor, que són les 5:30. Les 5:30. Hora de sortir. Ostres, que ens cal espavilar. Així és que feina fuig i mandra no em deixis, oi, no, ai, tot el contrari. Bueno, va, vinga, va, anem, va, ostres. Que entre unes coses i altres no sortirem... Si badem, no sortim a les 6 i és mitja hora que se nos haurà perdut. Perquè... Ai, bueno, va, vinga, va, som-hi. Cal espavilar. Així és que des d'aquí estan, com ja ho vam veure ahir a la tarda, tenim ahir al davant el Gran Montardo, just enmig de la vall Arties, que està derivant de la vall d'Aran. O sigui que estem en un paratge privilegiat d'allò més. I hem descansat bé, nosaltres deixem aquí la nostra motxilla, perdó, la nostra tenda, i quan baixarem la recollirem perquè està ben oculta d'altres vistes i no treu el paisatge, no li treu el paisatge bellesa. Tanmateix, no crec que vingui molta gent aquí a buscar la tenda, no? Bueno, heu vist que aquí a la zona del pàrquing hi havia alguns cotxes, no? Pues alguns han dormit dins del cotxe. Nosaltres no. Nosaltres hem dormit a la tenda perquè, en fi, jo ja fa temps que conec, ja fa més de 20 anys que vaig venint cada 5 anys a aquest paratge. Així és que, vinga, pista endavant i així ens escalfarem. I pista endavant, anem pujant per on pugen els jeeps, el menjar, els que el prenen en la restanca, en el refugi de la restanca. I nosaltres anirem seguint aquest camí fins a un espai des d'on el pugen amb una mena de tirolina i nosaltres agafarem aleshores un sender molt ben marcat que hi ha, que ens fa pujar bé i en poc de temps fins a avistar la entiva de la presa del vall del llac de la Restanca, que en havent-li fet una entiva, una represa, doncs acumula molta més aigua. I allà, al vell costat de la presa, està la Restanca, el refugi de la Restanca, que molts dormen allà i fan des d'allà doncs diferents excursions. Nosaltres no ens ho hem permès, sinó que hem arribat des de Barcelona i ho farem com ells. El sender està molt ben marcat i en havent passat d'aquí, veieu per on va aquella torrentera que està baixant, ve des d'un llac que està més amunt. El llac es diu el Cap del Port. El veurem quan arribarem. Fins aleshores ens cal espavilar per aquesta GR que coincideix precisament amb la GR11 que jo vaig fer quan vaig fer la Transpirineica. Així és que jo he passat per aquí altres vegades. Tu saps ja de memòria. Bueno, tant de memòria, però sí. Sí, certament és un passeig molt bonic i és fàcil de recordar-lo altres vegades. Ara ja hem arribat a dalt d'aquest coll i aquí tenim un graó molt maco, precisament en el que està el Cap del Port, és a dir, el llac al que jo feia al·lusió. I si se'ns dona bé la cosa, al tornar ens hi capbussarem o farem unes xapuzades. Aleshores, des d'aquí endavant, ens toca anar per aquella, veieu aquella escletxa, aquella tartera, doncs al final, en aquell tall, per allà passarem al que li diuen el circ de les monges. I des d'allà podrem veure
una de les vistes més plenes de llacs que jo n'he conegut del Pirineu. Així és que allà està l'Estany de les Monges i altres llacs que podrem veure, però per això ens cal pujar. Així és que anem anant i cap amunt. I precisament allà podrem esmorzar. Els que reclameu d'esmorzar, són ara les 8:30, doncs... Jo m'apunto, jo m'apunto. Sí, si és esmorzar, m'apunto. I tant. Bueno, les forces sempre s'han d'agafar. Molt bé. Hem de passar aquesta pedrera, aquesta zona de pedres, i sort que estan marcades amb aquests senyals blanc i vermell de la GR, que no vedem, i ho farem d'aquí en 7 o 8 minuts ja estarem a dalt. I veureu quina vista llavors. Doncs des d'aquí podrem veure, com us deia, aquest estupend llac tan magnífic. Més a baix hi ha tot un seguit de llacs que una mica més amunt els podrem veure fins a que s'arriba a la presa dels Cavallers, que potser us sonarà. Està a la vall de Boí, a l'altra banda. Tanmateix, banyar-se amb aquestes aigües, això, poca broma, no, jo he dit capbussar-se, eh? Jo m'hi fico, faig 7 flexions, i a la quarta ja no sé pas ni contar-les, però, bueno, les faig. Així és que ara pararem a esmorzar. No, ho dic perquè amb aquestes alçades l'aigua té que estar... Està molt freda. Considerable. Tot i que estem a lluny, aquí a dalt l'aigua està molt freda. Però, bueno, dels covards no es diu més que van abandonar. Dels valents es pot dir que es van morir. Seguim endavant. Així és que després d'esmorzar, ara canviem de ruta. Per allà, cap al sud-est, segueix la GR. Però nosaltres ara agafarem un trencant gairebé perpendicular a aquest corriol, i hem d'arribar a aquella cresta. Veieu allà que hi ha com una mena de rebaje? Sí. Doncs allà ens arribarà aquest caminet que va pujant. Doncs Déu-n'hi-do, no està a prop, això, eh? Bueno, podrem dedicar-li a millor 3/4 d'hora. Si ho fem bé, en 3/4 d'hora hi estarem allà dalt. Menys mal que hem estat ja entrenats, que ja portem unes quantes excursions i tenim les cames fetes, perquè, si no... Bueno, clar, la muntanya té això, però de totes maneres sempre cal esforçar-nos. Així és que anem pujant, gira cap aquí, gira cap allà, ves salvant un graó, ves superant un altre, i ens hi presentem en aquest tall que es veu que per allà aprofita precisament per passar... han aprofitat per fer passar el sender. I des d'allà estant, podem veure també tota la zona de la vall d'Aran i la vall d'Arties, i, en fi, és una autèntica, un luxe. Jo me'n recordo que vaig sentir que deien «Vamos al Valle de Aran!» I mira, ves per on, jo també vinc a la vall d'Aran. Ara, en arribant aquí, li donarem la volta a aquesta conca de recepció, que ja veieu que allà baix hi ha 2 o 3 llacs, precisament tapats encara de neu, i trepitjarem per aquell ventisquero de nieve, no sé pas com es diu en català, ventisca, bueno, pues, en fi, arribarem a passar-lo i ja veieu que és l'atacada al cim del Mont Tardo, sí. I bé, des d'allà estant podrem contemplar, com us deia abans, un dels espais de més llacs que jo he conegut. Així és que ja, gràcies a l'esforç, hem pujat a dalt i des d'aquí estant podem veure a la part oest, però més cap al nord, tota la cresta que fan la serralada d'Arties, de la vall d'Arties. I al final es veu l'Estany de Rius. En l'altra cresta, més cap al
sud està el llac de Mar, que també és una altra cresta vertical. Des d'aquí, des del Montardo, és com si t'allunyessis de les muntanyes i les poguessis veure totes, que van gairebé com confluint, claro, a la vall d'Aran. I després tenim també podem veure les Maladetes i el Aneto, més aquella serralada de, del sud. I també es pot veure doncs, el Perdiguero, que anirem aviat, i el Pusset, i la vall d'Estós. O sigui que estem en un espai des d'on es veu uns dels paisatges més bonics i variats que pot haver. Estem en un lloc privilegiat. Sí, i hem de baixar. Així és que cap a baix. Doncs vinga, donem la volta i baixem. I ja anem prenent nota, anem agafant forces, anem agafant aire per la propera excursió. Gràcies, José Luis, per portar-nos fins a aquest lloc, ja diem, privilegiat. I tant que sí. Ha estat un plaer. Soc en Jordi Abad. Gràcies a tots vosaltres també per acompanyar-nos i us esperem en la propera excursió. Quedeu convidats per fer una altra excursió amb nosaltres, tot gaudint de la natura. Us esperem.